Poemari del Feliu Formosa, que per cert, aquest any en fa 90, el felicito. I del Miquel Desclot, quants? Molts, no? No, diré molts, perquè n'ha fet molts. Va, ja està, que començo. La faula va i la faula ve, de la Lluïsa Jové, us parlaré. Doncs, no, perdoneu-me, sóc incapaç de recordar tots els títols. És que ha fet moltíssimes obres, ha dibuixat a tort i a dret. Ho sabeu, la Lluïsa és il·lustradora. Posa colors a les paraules, les agafa de la mà i les fa ballar com si tinguessin música. La Lluïsa, des de molt petita, va agafar el llapis i el pinzell i dibuixava sense parar. Després va fer de mestra i més endavant, mestra de mestres. Va treballar molts anys a l'Autònoma. Que bonic, no? Ensenyar a dibuixar a les mestres. Doncs us deia que la Lluïsa ha il·lustrat poemaris, novel·la d'adults i juvenil també, narrativa, també llibres de receptes, moltes receptes, molts pastissos, molts brioixos. Sí, Tom Telegan. La Lluïsa ha il·lustrat un llibre que a mi m'agrada molt, del Tom Telegan, on hi ha una formiga petita que té una caixa especial, on a dins hi guarda el que per ella és important a la vida. També dir-vos que la Lluïsa no només posa colors a les paraules, sinó que li agrada treballar amb suports diferents, pedres, ceràmica, gots, parets, i cada obra és especial perquè la rugositat, la textura del suport li dona aquella màgia, aquella sensació de ser única, irrepetible. Doncs us proposo que repasseu a la vostra llibreria particular de casa a veure quantes obres de la Lluïsa teniu. Segur que us sorprendreu perquè forma part de les nostres vides. I jo la tinc a dins de la meva caixa del que és important. Què m'he deixat? No! Havia de dir catacric, catacrac, que la faula, la Lluïsa ens ha enamorat!